crisi l'han de pagar els rics. Aplicarem impostos en funció de la renda. Promocionarem el cooperativisme com a forma de creació d'empreses, perquè permet que els treballadors i les treballadores ne siguin part activa. Augmentarem la pressió fiscal a les grans superfícies i la reduirem als petits comerços. Per tant, augmentarem l'IBI i els impostos municipals a aquells que més tenen i que més se'n beneficien. Aprovarem el sou dels càrrecs públics a la mitjana dels sous de les tarragonines i els tarragonins i eliminarem tots els càrrecs públics que no siguin imprescindibles. Apostem per la ruralització de Tarragona, creant i promocionant horts urbans i mercats de proximitat. Transformarem l'economia de Tarragona partint com a base de la innovació i de les indústries no contaminants respectuoses amb el medi ambient. Amb el teu suport aconseguirem repartir el treball i la riquesa. Did you get up? Yes, you are.